Vamos a gastar aquí una cantidad indecente de dinero. Y necesitamos mucha más gente haciéndonos la pelota porque eso es lo que nos gusta. Tractar el client com si fos Julia Roberts en Pretty Woman és una imatge molt clara i molt entenedora. En les botigues de primeres marques s'està imposant la guest experience, és a dir, veure el consumidor com si fos un convidat i tenir cura de tots els detalls. La inspiració d'aquestes tècniques de venda ve dels hotels de moltes estrelles, on ja fa temps que tenen una figura que acompanya l'hoste durant tota l'estança. L'Escola Superior de Comerç i Distribució Escodi i la Roca Village han posat en marxa la segona edició del curs Retail Luxury and Guest Experience. La primera convocatòria va tenir molt d'èxit i algunes persones interessades es van quedar en llista d'espera. Les 60 hores lectives ofereixen formació especialitzada en aconseguir les habilitats i els coneixements suficients per adreçar-se a aquests clients tan exclusius. 16 alumnes s'hi han apuntat. La majoria són responsables de punts de venda de primeres marques. Una mica quan entres en aquesta dinàmica, doncs surt sol una mica l'atenció als detalls, el conduir tota l'experiència del client, que això és el que fa que llavors sigui diguéssim, una percepció diferent en un món com el d'ara, doncs, que hi ha tecnologies, que hi ha molta competència. Al final el que acaba diferenciant unes botigues de l'altre moltes vegades això, és quina experiència tens un cop allà dintre. Una de les assignatures, per exemple, és el màrqueting visual, una disciplina que consisteix en presentar correctament els productes respectant el codi de luxe de la marca. Es distingeix sobretot per l'exclusivitat, la selecció del seu producte, la presentació exquisita, l'espai, sobretot cada vegada van prenent molt de relleu el que és l'experiència, el que tu pots sentir dins d'aquest espai, sigui fragància, sigui la música, sigui l'entorn, sigui l'interiorisme. La Roca ofereix beques valorades en el 80% del cost del curs. Els estudiants que finalitzen entren en la seva borsa de treball. Vamos a explicar també un poc què passa. El tema este desorden, nosotros